Bueno, i si no, ja avui en aquest vídeo us parlarem sobre les fraccions. És un tema que ja hem estat treballant a la classe durant el primer i el segon trimestre, però és important de refrescar una mica la memòria i repassar alguns conceptes. Doncs comencem. Primer de tot, el que és important és saber com s'escriu una fracció. Ja sé que és una cosa que molts de vosaltres creureu que és senzilla, però mai està de més repassar-ho. En aquesta imatge d'aquí veiem diferents representacions del que podrien ser fraccions, sí? D'acord, doncs començarem amb el rectangle que tenim a dalt a la dreta, el que està en color groc. Primer de tot, per poder escriure la fracció, hem de fer la ratlleta, sí? Que divideix el numerador del denominador. Per escriure el denominador, que és el número de sota, haurem de comptar en quantes parts està dividida la figura o l'objecte. En aquest cas, està dividida en 4 parts. Per tant, posarem un número 4 com a denominador. I el numerador és el nombre de parts que tenim pintades en aquest cas. I quantes en tenim? 2. Per tant, al numerador posarem un 2. Anem a fer el de color marró. En aquest cercle tenim 1, 2, 3, 4, 5 parts. Per tant, el denominador serà un 5 i tenim 3 parts pintades. Per tant, numerador, un 3. En aquest d'aquí tenim 5 parts també dividides en el rectangle d'aquí sota. Per tant, el denominador serà un 5 i el numerador serà un 3. Efectivament, tenim 3 rectangles pintats. Ara farem el cercle que tenim a dalt a l'esquerra, el que està de color rosa. En quantes parts està dividit? En 4. Molt bé. I quantes parts tinc pintades? Una. Per tant, en el numerador posaré un 1. En el cercle de sota anem a comptar, perquè les divisions són més petites. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, de denominador posarem un 8. I de parts pintades en tenim 2. Per tant, 2 vuitens. I l'última, aquest rectangle que tenim aquí baix, tenim 6 parts dividit, sí? Per tant, el rectangle està dividit en 6 parts, per tant, el denominador és un 6 i posarem de numerador un 3, perquè tenim 3 rectangles pintats de color blau. Molt bé, doncs anem a fer les sumes de fraccions amb el mateix denominador. Aquí tenim la fracció 1/5è més 3 cinquens. El primer que hem de tenir en compte és que el denominador és el mateix, el 5. Per tant, escrivim un 5 en la fracció resultant. Ara el que hem de fer és fixar-nos en els numeradors, l'1 i el 3, que és el que hem de sumar. Per tant, 1 més 3, això dona igual a 4 cinquens. Una altra fracció, 3 vuitens més 5 vuitens. Això dona igual a, primer de tot, posem el mateix denominador, que en aquest cas coincideix, és el 8. Per tant, posarem un 8 en el denominador de la fracció resultant. I ara què hem de fer? Doncs sumar els numeradors. 3 més 5, per tant ho escrivim, 3 més 5. I això què dona igual? Doncs a 8 vuitens, que si pensem, 8 entre 8 és 1. Molt bé, doncs ara és moment de repassar la resta amb el mateix denominador. Si nosaltres escrivim 7 dotzens menys 3 dotzens, això dona igual a, primer de tot, fixem-nos que tenen el mateix denominador, el 12. Per tant, la fracció resultant tindrà com a denominador el 12. I ara, què hem de fer? Restar els numeradors, el 7 i el 3. Per tant, escrivim 7 menys 3 i això ens donarà igual a 4 dotzens. Un altre exemple. 6 setens
menys 4 setens. Això és igual a que, primer de tot, hem de mirar que tinguin el mateix denominador. En aquest cas és el 7. Per tant, en la fracció resultant escriurem de denominador un 7. I ara hem de restar els numeradors, el 6 i el 4. Per tant, escrivim 6 menys 4, que dona 2, i de denominador 7. Per tant, 2 setens. Molt bé, i abans de seguir fem un petit resum del que m'ha explicat. Si nosaltres tenim un número x dividit entre un número n de color verd i li volem sumar o restar una altra fracció amb un número x de color taronja dividit entre el mateix denominador, que és n de color verd, això què hem de fer? Doncs, primer de tot, mantenir el mateix denominador, que en aquest cas li hem posat la lletra n. I per saber el numerador li hem de sumar o restar la x blava a la x taronja. I això què ens donarà? Doncs un nou número, en aquest cas una x de color lila, amb el mateix denominador n de color verd. Però què hem de tenir sobretot present? Que quan tenim el mateix denominador, les operacions van en horitzontal. D'acord? No fem res més que anar d'esquerra cap a dreta. Molt bé, ara és moment de repassar la multiplicació amb el mateix denominador. Si nosaltres tenim 2 quarts multiplicat per 3 quarts, el primer que ens hem de fixar és que tinguin el mateix denominador. En aquest cas, sí, perquè és el número 4. Per tant, haurem de multiplicar 4 per 4. I el següent pas és multiplicar el numerador. Per tant, 2 per 3. Això què ens dona? 2 per 3, 6, de numerador, i de denominador 4 per 4, 16. Un altre exemple. Si tenim 3 cinquens multiplicat per 4 cinquens, quin és el nostre resultat? Primer de tot, doncs això, mira el denominador. Tenim el mateix, per tant haurem de multiplicar en línia. 5 per 5. I ara el numerador. 3 per 4. Per tant, escrivim 3 per 4. I això què ens dona? De numerador 12 i de denominador 25. Torno a repetir, fixeu-vos que anem en línia d'esquerra a dreta, sí? I multipliquem tant el numerador com el denominador. Ara és moment de parlar de la divisió amb el mateix denominador. Tenim la fracció 2 quarts i la volem dividir entre una, que és 3 quarts. Com ho farem això? Primer haurem de multiplicar en creu el 2 i el 4 i l'escriurem en el numerador de la fracció resultant, 2 per 4. I el següent pas és multiplicar en creu el 4 pel 3 i ho escriurem en el denominador de la fracció resultant, 4 per 3. En aquest cas, la fracció és 8 i 4 per 3, 12. Anem a veure un altre exemple. Tenim la fracció 5 setens i la volem dividir entre 4 setens. Això què ens dona? Primer hem de multiplicar el 5 pel 7 en forma de creu i posar-ho en la fracció resultant al numerador. Per tant, 5 per 7. I el següent pas és multiplicar en creu el 7 pel 4 i ho posem al denominador. Per tant, 7 per 4. I el resultat quin és? Doncs 35 28ens. Molt bé, anem a fer un resum de la multiplicació. Començarem. Si nosaltres tenim un número i una fracció amb un numerador y i un denominador n de color verd i volem multiplicar aquesta fracció per una altra que té
de numerador una Y de color taronja i el mateix denominador que l'altre, és a dir, n verd, nosaltres què hem de fer? Doncs ens hem de recordar que hem de multiplicar en línia el numerador i en línia el denominador. Per tant, ens queda Y lila per Y taronja, que ens dona Y vermella, i N verda per N verda ens dona un nou número, que és N de color groc. Molt bé, i ara és moment de parlar de les divisions, de repassar-les. Si nosaltres tenim una fracció amb Y dividit entre N de color lila i volem dividir-la per una fracció que té de numerador Y de color vermell i de denominador N de color lila, primer de tot hem de veure que el denominador és el mateix. Per tant, haurem d'operar en creu, perquè és una divisió. Primer de tot haurem de multiplicar Y de color taronja per N de color lila de la segona fracció i pel denominador haurem de multiplicar N de color lila de la primera per Y vermella, que és el numerador de la segona fracció. I el resultat ens donaran dos números totalment diferents, que en aquest cas donarem el nom de Z. Z blau pel numerador i Z de color verd pel denominador. Esperem que ho hagueu entès, que us en recordéssiu de la majoria de coses, que és molt important, i ens veiem en el següent vídeo. Adeu!